els més espavilats de vosaltres ja haureu reconegut. Això és la banda sonora del James Bond. I tu fent Ace Ventura. Sí, jo fent Ace Ventura i l'altre James Bond. Doncs bueno, això què me cuento? Doncs que aquest cap de setmana passat s'han estrenat la darrera pel·lícula de James Bond, la que fa 22, i que en espanyol se vindria a dir Quanto de Sol hace, Quantum of Solace. I aprofitant aquesta vinentesa, doncs jo he pensat que avui parlarem algunes anècdotes i històries curioses sobre aquesta famosa saga del James Bond. I per començar parlarem d'aquesta mateixa cançó, composada pel senyor Monty Norman per la primera pel·lícula, El Doctor No, el 1962, si no m'equivoco. Tot i que aquesta banda sonora que va composar aquest senyor la va arreglar el senyor John Barry, que també se li atribueix amb ell moltes vegades, i és que va fer també la banda sonora per 11 pel·lícules de James Bond, que ja són moltes. Què us sembla? Supercuriós. Estic garrativat de tanta informació que m'has donat. Doncs espera't que va per ràpid això. A banda d'això, a totes les pel·lícules de James Bond també hi ha un tema així més comercial, que és el que sona per les ràdios, veieu els videoclips, i que han interpretat artistes tan famosos com per exemple el senyor Louis Armstrong, el Tom Jones, Duran Duran, Paul McCartney, Tom Jones, aquí el teniu. De tot el que podia sortir ha sortit en aquesta foto. No hi havia cap foto més friqui en tot l'internet, no? És aquest. Jo he buscat Tom Jones i surt aquest senyor. Està per donar-li una espanteta i llançar-lo... Ah, pensava que anaves a dir per sucar i pa. No, donar-li una espanteta... Aquests són Duran Duran, i també tenim a Tina Turner, la Madonna, i en aquesta última pel·lícula la cosa ha anat a càrrec del senyor Jack White i l'Alicia Keys, tot i que en un primer moment va ser atorgada aquest honor suposat a la senyora Amy Winehouse, que com no va cagar-la i va dir aquí te quedes tu i tus problemes i anem a seguir amb una altra cosa. Bueno, com a curiositat aquesta, doncs, que n'hi ha un munt de cançons que per cert estan recopilades en CDs i tal, bueno, podeu trobar per tot arreu això. Però d'on ve el senyor James Bond? Doncs el senyor James Bond ve d'una sèrie de novel·les que va començar a escriure un senyor que es deia Ian Fleming i que en va escriure 20 i alguns contes curts. Després aquest senyor va tenir la mala sort de morir, una cosa que acostuma a passar a tothom. Quasi a tothom que està mort li ha passat. Sí, em sembla que sí. I bueno, doncs, quan va morir, doncs, aquestes novel·les van continuar escrivint les altres gent, tot i que d'aquestes últimes encara no s'ha adaptat cap al cinema. Les adaptacions que s'han fet sempre han sigut de les novel·les d'aquest senyor i han sigut més o menys lliures, o sigui, algunes són bastant fidels i moltes altres simplement agafen inclús el títol, fent el títol de la novel·la i poca cosa més. Entre altres coses perquè estan ambientats a la Guerra Freda i clar, ara avui en dia ja això tampoc no té massa sentit i és que és un d'aquells misteris insondables com el que tu deies abans de l'Espinete o com el dels calçotets del Hulk, que és que què passa amb el James Bond? No es fa mai vell? Què passa? Sempre està allí, canvia de cara, però és ell, James Bond. Sí, el del canvi de cara també és un altre tema. És bastant impressionant. Podríem dir, és que li fan la cirugía estética, està molt visto. Ja, però cirugía estética als 80 anys ja hauries d'estar molt comut. Bueno, són la màgia del cine, podríem dir, no? O fallos de ràcord, podria dir el Javi. Una mica bèstia. Bueno, doncs això deia, va començar a escriure el 1952 i la primera que va escriure era Casino Royale, que curiosament va ser l'última que es va adaptar abans de Quantum of Solace. I és que aquí veiem unes imatges perquè va passar un problema d'aquests típics de drets d'autor i aquest senyor va vendre els drets i no va poder ser adaptada per la productora oficial, diguem-ne, i va fer aquesta pel·lícula el 1985 on sortien, entre d'altres, la Ursula Andress, el Peter Sellers, l'Orson Welles, el Woody Allen o la Deborah Kerr. Era una adaptació còmica del Casino Royale. I bueno, aquí queda com a nota curiosa, n'hi ha dues pel·lícules de James Bond que no es consideren oficials, una és aquesta i l'altra és Nunca digues nunca jamás, on sí que hi apareix ja t'ho diré, un dia o altre, el típic James Bond. Quin és? El Sean Connery. Doncs apareix allí i és un remake d'Operación Trueno que ja s'havia fet i aquesta tampoc no entra dins de la sèrie oficial perquè no la va fer la productora típica. Són curiositats, o sigui, de fet, el Sean Connery seria igualat amb el Roger Moore, l'actor que apareix més vegades, que seria 7, però com que en una d'aquestes... Perquè és Roger Moore. Roger Moore, sí. Estem que ho petem avui, Doncs com el Sean Connery, una de les que apareix és no oficial, doncs guanya el senyor Roger Moore, com bé deia el Pere. El que ha sortit... One more film. El que ha sortit menys és un senyor que es diu George Lazenby, que el veurem, és un tio molt simpàtic, que tot i sortir només una vegada té una sèrie d'honors que podríem començar com dient que és el senyor que va encarnar a James Bond
a l'edat més jove, tenia 29 anys quan va fer la pel·lícula, i a més és l'única vegada que el James Bond es casa i que enviuda, per tant, i també és l'única vegada que en aquelles entradetes típiques del James Bond, que surt caminant i dispara a la càmera, que és un tubo d'una pistola, doncs el tio va i s'agenolla, sempre surt de peu, i en aquesta ocasió s'agenolla. Ho veurem ara mateix. Aquí el veieu, el George Lazenby, un tio com Déu mana, patapam, genolla al terra. Això és l'única vegada que passa a tota la saga de James Bond i que, bueno, és una altra de les curiositats que té aquest senyor, que per una vegada que apareix, doncs... Va dir, jo faré unes quantes coses de guais i aquí me quedo jo. O això, o quan va fer la cosa de guais li van dir, la pròxima pel·lícula sortirà com a senyor. A les estadístiques aquest és l'actor menys predilecte, el que guanya és una altra vegada se m'ha donat el nom, Sean Connery. És el menys o el més predilecte? El més predilecte, Sean Connery, i aquest senyor és el que té el desgraciat honor de ser el menys de moment. Perquè el d'ara al començament va haver força crítiques i després va callar una mica la cosa perquè la sèrie ha pres una dinàmica diferent, s'ha bournitzat, podríem dir. No sé si heu vist les pel·lícules de la saga Bourne, doncs diuen que ha canviat una mica l'estil així, una mica més fantasma, una cosa més real, i de moment sembla que va tirant perquè ho està petant per tot arreu, tant l'anterior Casino Royale com aquesta de Quantum of Solace, que s'ha estrenat ja als Estats Units i arreu del món, i s'estan inflant a guanyar duros, o sigui que de moment sembla que no els hi va malament. Com deia, van 22 pel·lícules i la primera va ser el Doctor No el 1962 i la següent que es farà... Les diré totes? No les diré totes perquè podem morir aquí. No, perquè me'n vaig. La següent, que està prevista pel 2011, de moment no té títol i es diu Bond 23, tot i que sembla que fan com una trilogia del tema aquest de la venjança que està prenent el Bond a la última. Comença Casino Royale, li maten a la seva estimada i la segona part comença una hora després d'on acaba la primera, que ja és un fet curiós, i diuen que potser continuen la tirada hasta fer-ne 3. Vet a saber, tot això va canviar. I moltes coses més, moltes no perquè s'estic estirant aquí, que Què us anava a dir? La famosa musiqueta que hem vist abans, aquesta del tiro, que fa pam, que és aquesta que hem escoltat al començament, apareix en totes les pel·lícules menys a Casino Royale perquè si heu vist la pel·lícula al començament el tio encara en principi no té llicència para matar, no és un doble cero, que el doble cero vol dir que tens llicència para matar, doncs no en té, i per tant diuen, com que no en té encara, doncs no ficarem això. Una curiositat més. I altra curiositat ja per acabar, que això és més llarg que un dia sense pa, parlarem una mica dels cotxes, perquè el cotxe que recorda tothom del James Bond és el mític Aston Martin, però com veurem aquí a les imatges doncs va conduït al llarg de les pel·lícules altres cotxes. Aquí apareix amb un Lotus i entre altres doncs, també ha conduït un Alfa Romeo, uns BMWs que van ser a les pel·lis del Pierce Brosnan, anava sempre en BMW, també algun Bentley i fins i tot en una pel·lícula apareix amb un 2 cavalls de color groc fent el boig. Veus? Aquest és l'Aston Martin clàssic del James Bond. El típic. En la darrera també condueix un Aston Martin i un Ford Ka. És quina gràcia. Quines barretes, no? Sí. Tot això és molt promocional, o sigui, totes les pel·lis de James Bond, les darreres almenys, tenen un fort component de publicitat d'aquesta subliminal i que aquí patent. I amb tot aquest rotllo que us acabo de soltar així a la lleugera, doncs acabaríem la secció d'avui convidant-vos a que aneu a veure aquesta última pel·lícula Quanto de Sol hace. I això és tot. Molt bé, doncs. Reprenc la paraula, m'has deixat garrativat. Del Rubio i Martí i les dues xiques Bond, l'Anna i l'Eli, s'acomiadem. És que no has parlat de les xiques Bond. Ja pots comptar. Tant de cotxe i si t'has deixat el més interessant. Deixat la carnassa, que és un interès. Però ha estat molt bé. La secció i les altres també. Tot ha estat molt bé. Tot ha estat tan bé que ho podeu tornar a veure d'aquí una hora. Apa, doncs a disfrutar-ho. I si no, fins dimarts que ve. Adéu! Dale al play. Que me cae el bigote. ¡Ay, cuñado! ¡Me cae el bigote! ¡Cuñado! Eso aprofitas, ¿eh? ¡Que me ha caído el bigote!